Bon dia, què tal, com estan? Benvinguts de nou a la tertúlia de Televisió del Ripollès i de Ràdio Ripoll. Ens podem retrobar amb tots vostès per parlar de l'actualitat i, com sempre, fer-ho des d'aquesta visió ripollesa dels nostres convidats. Avui, com dèiem, 3 d'octubre de 2023, ens acompanya la senyora Fina Guix. Fina, bon dia i benvinguda. Hola, molt bon dia. Dic, remarco 3 d'octubre perquè avui començarem parlant d'aquest 3 d'octubre de fa 6 anys. Un mal record. Total. Un mal record. Aquest és el titular de la Fina. Sí. Ara en parlarem. Jaume Vilarrasa, bon dia, benvingut. Gràcies, bon dia. 3 d'octubre de fa 6 anys, quin record en tens? Bueno, un mal record. Un mal record. Doncs amb aquest titular del mal record del 3 d'octubre del 2017, anem a fer un repàs a la premsa. Comencem per el diari Ara, que ens parla de que el Nobel de Medicina, els creadors de les vacunes que van frenar el Covid, també ens diu que Trump de nou al banc dels acusats, o sigui, el que podria ser el nou president del país més poderós del món, torna a ser al banc dels acusats, impost de successions, el 74% dels catalans paguen menys d'un euro i que la denúncia de la Fiscalia contra l'exdirector de l'Aula de Teatre de Lleida. Ens anem al punt avui. Doncs avui ens parla el punt avui molt de Girona, que Girona incrementa un 60% la seva zona verda d'aparcament, música per a tots els públics durant 8 dies a la Copa, PIMEC alerta contra els abusos a les empreses subcontractades, creu que el món públic ha de vetllar perquè es compleixin els terminis de pagament. I si ens anem al proper diari, que és La Vanguardia, en què ens treu la desgràcia d'aquest cap de setmana. La discoteca incendiada a Múrcia tenia un ordre de tancament des de feia un any. L'Ajuntament, incapaç d'aclarir perquè la sala on van morir 13 joves continuava oberta. Llum verda a la Unió Europea al Pla de Recuperació Espanyol per rebre 93.500 milions, dels diners assignats, 10.000 milions són ajuts directes i la resta crèdits. També ens parlen de Comer premia el menjar del dia a dia i també que el Tribunal Constitucional avala que el Poder Judicial en funcions no nomeni jutges. Feijó, que anirà a la protesta contra l'amnistia a Barcelona, on hi haurà Vox en aquesta manifestació de diumenge. I, per altra banda, ens anem al periòdico que ens parla que la gasolina pujarà fins als 2 euros abans de final d'any. Vaja, quines bones notícies. L'alça del combustible de les últimes setmanes és conseqüència de la reducció de l'oferta i de l'auge de la demanda. El transport públic guanya terreny i Barcelona, el metro, arriba a rècords de passatgers cada mes. A Catalunya, el vandalisme a les festes populars, alarma interior. Nova mobilitat, els vehicles oficials, els consellers seran elèctrics abans del 2025. També ens parlen de que Elena Aguilar, elegida primera presidenta del bàsquet espanyol, que les discoteques incendiades a Murcia feia un any i mig cobrien sense llicència i que Alexia i Irene es ratifiquen, són, com vostès saben, de jugadores de la selecció espanyola, que confirmen els fets inclosos a la querella per agressió sexual presumptament comesos per Rubiales. Ens anem al Mundo. Moncloa busca encaje legal a l'amnistia con casos de otros países. També es diu que Brussel·les destapa 52 canvis que Calviño va amagar en el pla de recuperació. Tragèdia a Múrcia i les irregularitats. La Fonda no tenia llicència després de l'ordre de tancament sense executar en el 2022. I els whatsapps de la Federació de Futbol, que tornen a estar en boca de tots. Por favor, hay que parar esto ya, que comunicados que dan ganas de llorar. El periódico d'Espanya ens diu que Sánchez demana pas al rei per una investidura autèntica. Bruseres allibera a Espanya 94.300 milions més dels fons de recuperació. El Constitucional avala la reforma que impedeix el nombrament per al gran poder judicial. I la Unió Europea ultima la primera llei contra què? Contra o a favor de la intel·ligència artificial, de la IA. La discoteca també a la portada del periòdico d'Espanya dient que portava 18 mesos sense llicència i amb ordre de tancament, i també les companyes de Jennifer Hermoso que ratifiquen davant del jutge les pressions que van rebre pel petó de Rubiales. Tot això és el que tenim a la premsa. Com dèiem, amb aquest 3 d'octubre, que ve seguit de l'1 d'octubre, que va ser diumenge i que es van fer commemoracions, i aquest 3 d'octubre que ens ha deixat aquests titulars
dels nostres tertulians i que ara voldria començar per aquí, perquè clar, estem parlant d'amnistia, estem parlant del dret a decidir, estem parlant del referèndum, tot això n'estem parlant avui en dia, no perquè faci 6 anys, sinó perquè el senyor Pedro Sánchez, que avui segurament el rei dirà que és el possible candidat a una investidura del Congrés de los Diputados i com a president d'Espanya, doncs necessita els vots dels partits nacionalistes i independentistes per ser president i ells els hi demanen tot això. 3 d'octubre. 3 d'octubre, que hem dit, és un mal dia per recordar. És el dia en què el rei d'Espanya, que ell es considera el rei de tot Espanya, inclòs Catalunya, va fer un discurs partidista i realment indigne d'un rei que fos una mica més bo. I a més es va atacar Catalunya i es va demostrar, jo diria que es va costar més com si fos un discurs del dictador que havíem tingut en Franco. O sigui, res de democràtic. Res de democràtic. Realment és així. Les portes de Catalunya es van tancar definitivament pel rei gràcies a aquell discurs nefast que va fer aquell dia. Via d'equilibrar les coses, en comptes de decantar-se per un costat o per l'altre, i no va fer la feina que havia de fer. Ara ja ho trobem lògic que no faci la feina que ha de fer, perquè cada dia em fot algun al pal, tant ell, el seu pare, o el que sigui. Com tots, i a més és que hauria de pensar que ningú el va votar. Que no el vam votar, vull dir, això encara hauria de pensar-ho més, perquè vull dir, és rei sense haver estat votat. Ja que parlem de democràcia, que parlem de votacions, que es parlen de pactes, que es parla de tot això, i ell aquí cantant visca el rei. Visca el rei? Sí, per ell mateix, visca el rei. Ara me dius, ho deu dir per ell mateix. Sí. Sánchez demana pas al rei per una investidura autèntica després de tot aquest col·laborat que hem viscut amb la investidura de Feijóo, que la pregunta seria per què ens ha fet arribar fins al 27 de setembre si ja sabia que no hi hauria investidura. Clar que hi ha països, com dèiem ahir, que anaven més bé sense govern que no en govern, però no sé si és el cas de l'estat espanyol. I ara, clar, el senyor Sánchez que tindrà que donar alguna cosa a les forces que necessita per ser investit president. Espero que no siguin només agrunes, perquè estem en una situació que ja hem sentit a vegades que no hi hauríem d'haver estat mai, no perquè volguéssim ser independents, sinó perquè estem en una democràcia i encara que la Constitució no posi que podem fer un referèndum, vull dir, la Constitució sí posa que el poble és el que decideix realment què vol ser, i en canvi això no s'ha respectat mai. Llavors, ara estem en la situació actual que estem, que hi ha encara polítics exiliats i un munt de persones perseguides, alguns a la presó, cantants també exiliats, doncs això s'ha d'acabar d'una vegada i s'ha de fer net en aquest aspecte, no? Però dit això, que és l'amnistia, que en aquest cas seria una amnistia real que deixi tot net i que no deixin cap paper conforme han set com si fóssim violents, quan en realitat no ho hem set. Hi ha persones que assassinen que tenen més drets i més facilitat que no pas haver volgut decidir sobre el nostre país o sobre la nostra nació. Llavors, ens trobem en què, de moment, n'hi ha que xerren massa. Jo crec que Esquerra a vegades xerra massa, perquè a vegades podria estar bé junts, no? Però Esquerra sempre, ja tenim l'amnistia feta, ja no sé què. Calla, ja m'agrada molt més l'estil que fa el País Basc, que diu, estem en negociacions, no estem en acord, però anem parlant i creu que s'ha de fer un pacte de país, d'estat, però que vagi més enllà, que tant si hi ha en un futur un govern del que sigui, tant li fa, perquè normalment Espanya serà PP i PSOE, doncs que almenys hi hagi coses que quedin totalment blindades i que no es pugui tornar enrere com estem anant contínuament enrere, perquè ara, encara que ens donessin el que ens doni l'amnistia, com ara en el tema del català, estem 6 anys enrere, que això ja estava. Vull dir, és que és un desastre, això. Jaume. Bé, s'ha demostrat una vegada més que tenim un sistema de governar, un sistema d'elecció de govern que no funciona.
hi ha altres països d'Europa que en tenen, com a França, que funcionen més bé amb dues voltes. Aquí tenim clar que hi ha, a Madrid només hi ha dues possibilitats, o un govern del PP o un govern del PSOE. No tenim altra solució que aquesta. Aleshores, tu has dit molt bé, primer hi ha hagut una pèrdua de temps totalment absurda. No sé per què, havien de donar un mes i escaig al PP per fer govern. I ara té fins a no sé quan el PSOE per formar govern. Això és una pèrdua de temps, serem 4 mesos sense govern, amb les conseqüències que això pot tenir per als pressupostos i per als temes econòmics de les autonomies i de l'estat espanyol. Anem malament per aquest camí, no fem les coses bé. La FIN ho ha dit bé, jo no sé, perquè el PSOE va dient que té possibilitats de fer un govern si encara ha de negociar en 4 o 5 bandes, ha de negociar per poder fer govern. Recordem que ahir mateix Sumar deia que estaven molt lluny de pactes amb el govern. No sé què passa, no sé com governarem, si els partits que tenen més vots diuen que estan molt lluny amb els pactes. I no acabo de veure l'eufòria del PSOE. Des de luego, segur que serà l'única opció de govern, però com governarà, no ho sé. Amb les mans molt lligades, a ben segur. L'única opció, podem anar a eleccions. Sí, és l'altra opció. A veure, no ens podem permetre fer eleccions dia sí i dia també. És absurd, això. Si més no, però que valen les eleccions. Jo discrepo una mica amb el tema que dieu del Feijó. Clar, estem en una democràcia. El Feijó va ser el que va tenir més vots i tenint en compte que segurament qui ja no governaria i que no seria president, és allò que diem, mentre parles pots convèncer, o mentre pots anar amb un, pots anar amb l'altre, pots oferir coses i pots arribar a fer un pacte. Llavors, aquest temps és perdut, si ho mirem, doncs que les coses ja s'haurien de tirar endavant, perquè sempre queden els temes, els contractes, tot queda allò així penjat. En aquest sentit, sí, però si mirem democràticament parlant, doncs ell ha volgut aprofitar tot el temps possible per mirar d'aconseguir de ser president. No ho ha set, doncs ja està. I ara, jo diria que aquí hi ha molta estratègia de partits. Per exemple, el Sumar, jo crec que si ja tenen les coses mig lligades, també queda bé dir que encara estan molt lluny i que allò, perquè com que hi ha 2 mesos de coll, possiblement aprofitin, si més no, un mes o un mes i mig, perquè això dona propaganda des de la tele, ara diem això, a l'estir i a la ronça, a veure qui pot més, i al final m'imagino que sortiran tots i diran doncs s'ha aconseguit això i això, però tenim previst que aquest tema més endavant, no, perquè clar, aquí a Catalunya demanen rodalies també. Que bé, és que rodalies quants anys fa? No només es demana amnistia i uns un paper signat amb el referèndum i els altres alguna cosa més. És que això ja hi hauria de ser en democràcia. Això ja no hauria d'haver passat. També hi ha tota la part econòmica i de transferències que ens preocupa a Catalunya. Rodalies. Les rodalies és un tema importantíssim. Quants anys fa? 20, 25? I a més es parla del canvi climàtic, però en canvi resulta que no tenim els trens de condicions. Avui mateix la R3 des de Manlleu a Ripoll, doncs problemes. A Barcelona també i en algun altre lloc també. Això és un desastre. Si miréssim les persones que perden el temps arrel d'aquests problemes, els que van a treballar, els que van a estudiar, els que han d'anar corrents a l'hospital en diferents temes, o el que realment té alguna urgència, o el que té algun examen, llavors no hi pot arribar, i a sobre llavors resulta que té les conseqüències. Si tens una cita mèdica, la perds. Exacte, és que ja estem així. És que al final acabes dient, agafo el cotxe perquè no me'n fio. Llavors, lligant-ho amb el canvi climàtic, caram, necessitem uns trens de primera, que siguin àgils i ràpids, precisament per reduir
agafar el cotxe doncs, cada dia o perquè els camions també en tinguin de mercaderies i no hi hagi tants camions a les carreteres. Vull dir, és un exemple claríssim. Sí, diuen que faran, no?, des d'Europa, que portaran diners i això, doncs que comencin a fer el corredor mediterrani i que de Barcelona a Ripoll, que sí, o a la Tour de Querol, que s'hi pugui anar amb la meitat de temps. És que és un exemple clar. Mm-hmm. Clar, la setmana passada era la setmana de la sostenibilitat, està molt bé fer setmanes. Però és que ens en queden 51, de setmanes per ser sostenibles. Sí, sí. A veure, retornant al tema principal del principi de les eleccions, sí que és veritat que els hi va donar un temps, però l'endemà de les eleccions el PP sabia qui l'apoyaria, sí, i el PSOE sap qui necessita per governar. Vull dir que no tenen més camí que el que tenien. Però fixa't que va parlar internament... No va aconseguir ni un vot més. D'acord, això és el que va aconseguir quan es va veure el resultat. Exacte. Això és anecdòtic. Però el va aconseguir. Per governar el PSOE necessita els que tenen. És que és un pal, això. I per recomptar, vull dir que van aquí... A veure, ho sabíem tots, no podia anar a buscar res més. Podia dir que intentaria, però amb uns no hi volia parlar, que va dir que sí. En Bildu no ho volia, sí, per exemple, sí. I amb els altres tampoc els interessava perquè ells van de cara en contra, obertament. Contra Catalunya total. Exactament. En molts aspectes, sí, sí. Clar, la Fina ha parlat de que només parlem molt de l'amnistia, parlem molt del referèndum, de l'autodeterminació, sí, però també hi ha temes importantíssims per Catalunya. Clar, que si tinguéssim tot això ja seria nostre. Sí, és veritat. Sí, sí. Però mentre Catalunya no sigui un estat, una nació independent dintre d'Europa, o no sé, sí, no sé com dir-ho, necessitem que se'ns transfereixi ferrocarrils o no? A veure, ens van passar les freqüències, molt, és un tema fa molts molt, anys, les és, freqüències. Però és un tema molt complex. La primera cosa que necessitem és l'eix mediterrani. Jo no ho sé per què els governs no en parlen obertament. Perquè el mediterrani passa per la primera cosa que hem de fer és això. Correcte. Després rodalies. Uh-huh. És importantíssim, però cuidado, necessitem que ens donin el pressupost per mantenir per i millorar-la. Sempre, sempre. Perquè si ens, passen rodalies, ens passen el mando de rodalies i no ens passen els diners, com ho farem per arreglar-ho? Mira, ja tenim l'exemple avui, 3 incidències estarem més o 300 a l'any. Sí, per exemple, quan ens van transferir trànsit, ens van transferir les facultats, però no... La part monetària, que això aquest provoca despeses pel país. Esclar, per això dic, no ens emplenem la boca de rodalies, sí que ens l'hem d'emplenar, sí, però que ens passin rodalies i el pressupost per mantenir i millorar-la, eh? Qualsevol cosa que es perquè transmet. Recordeu que l'any passat, de 365 dies, 260 només, rodalies, sí, va tenir problemes greus, gairebé però greus. Detalls de comunicació, com ha passat ara, entre Ripoll i Sant Quirze, sí, sí, i que la catenària del segon ha caigut, sí, i que cada dia passen coses. Vull dir que Rodalies s'ha de fer pràcticament nova. Des dels trens que hi circulen, la millora de les vies, la millora de les catenàries, la millora de les estacions... És un peix molt gros, eh? Però les volem, la però Rodalies. Però que el volem i que el necessitem. Que se les transfereixin. I que és imprescindible pel desenvolupament de la nostra economia i del nostre país. I tant. Per un costat, per acostar la gent que no es gagi de circular amb vehicles. Tu mateixa llegies que abans de final d'any la benzina arribarà a 2 euros al litre. És igual, la gent circularà igual. No sé com s'ho fan, però circulen... No sé de quan treuen els diners, necessita... però ho fan sí, igual. Si tu has d'anar a treballar i necessites el cotxe perquè no tens un transport públic alternatiu... Sí, sí, és l'única solució que tens.
Però, a veure, es fan coses diferents i cada vegada es provoca més problemes, perquè, a més, allò que diem, ara hi ha els cotxes aquells que no hi feies que no en parlàvem, però per entrar a Barcelona has de tenir un cotxe nou. Si no tens un cotxe nou, difícilment pots entrar a Barcelona. Exactament. Però, esclar, a més, van començar la casa per la teulada, perquè si pensaven fer això, a part de que un cotxe no es compra així com així, ni tothom el pot comprar... El que va fer la llei segurament que sí. Sí, esclar, segurament. Doncs llavors fes uns grans apartaments, uns grans aparcaments a fora de Barcelona i que hi hagi uns autobusos que cada 2 minuts entrin i surtin perquè pugui entrar i sortir la gent tranquil·lament. Llavors sí que es poden fer més zones verdes, potser. Però en tot cas, llavors això, que se n'encarregui en Barcelona, que jo no estic pas al corrent de totes aquestes coses. No, però al final, nosaltres com a habitants de la comarca del Ripollès, sí, en un moment donat sempre hem de necessitar sortir de la comarca per algun tema. Perquè no hi ha prou coses aquí i, en canvi, a la capital... Per qualsevol tema, des de mèdicament, culturalment, ens hem de moure, hem de sortir de la comarca. No tenim universitat aquí, per tant, hi ha una sèrie de gent que han de sortir cada dia, pràcticament, de casa per això. I per estudiar, exacte. Perquè estem venent la comarca com un lloc per vindre a viure i ben comunicat amb l'exterior, que la gent de fora podria vindre a viure aquí, que ara també parlarem de l'habitatge. Però si no tenen un bon transport públic, el que estem fent és enviar més cotxes cap avall, que contaminen cap avall. Oh, esclar, és fixeu-vos que estem començant la casa per la teulada. Sempre. Fa temps que diuen que s'ha d'abolir el gasoil. Com s'abolirà el gasoil dels camions i dels barcos? Els camions seran elèctrics d'aquí 4 dies. I què en farem de les bateries? Quina diferència de preu hi ha d'un vehicle amb gasoil a un vehicle elèctric? Molt car. És més car l'elèctric. Caríssim. Però, a més, si no podem entrar amb els nostres vehicles vells a Barcelona i n'hem de comprar un de nou, no els el podem pas comprar elèctric perquè no arribem... el nostre poder adquisitiu no està per comprar vehicles elèctrics. Avui has llegit un titular que deia que l'any 25 els cotxes oficials seran tots elèctrics. Ho dubto. A pesar que els cotxes oficials els canvien cada setmana i no passa res. Però jo vull veure què passarà amb els cotxes elèctrics. Cuidado. Les bateries dels cotxes elèctrics, una vegada quedin en desús, com s'han de... D'eliminar. D'eliminar. Serà una cosa que, vamos, haurem de pagar un dineral per eliminar un vehicle elèctric. Doncs ahir jo llegia un informe posant dades en el que estàs dient del que el 2030 ja tindrem un problema amb aquestes bateries, perquè molts cotxes ja hauran de canviar la bateria. Bueno, és que ja havíem de començar a dir que el cotxe elèctric no serà la solució dels vehicles. Jo crec que la solució dels vehicles és el cotxe d'hidrogen. Aquest però d'això ningú en parla. D'hidrogen verd, però també em sembla que també hi ha alguns problemes amb l'hidrogen verd. Perquè, cuidado, eh? Hi ha cotxes elèctrics que contaminen més que cotxes dièsel, eh? I ja s'està demostrant en aquest moment. Primera, cotxes elèctrics més cars, les bateries s'hauran d'eliminar. No sé quant dura una bateria d'un cotxe elèctric, perquè probablement l'hauràs de canviar més d'una vegada dintre d'allò, i em sembla que són molt cares, això no sé quin preu. I, a més, actualment, tota la gent que va comprant cotxes elèctrics, digueu-me, quants llocs hi ha que ja es pugui fer càrrega ràpida en 10 o 15 minuts, per exemple, arreu de Catalunya. Mirem la xarxa de tot Catalunya a veure quants llocs ja es pot fer càrrega, perquè, esclar, és molt més pràctic anar amb una benzinera, que tot arreu n'hi ha, i pots carregar el cotxe, a no comprar-te un d'elèctric, per descomptat. Per carregar el cotxe, vull dir, hi ha problemes. Els caps de setmanes, a Camprodon, hi ha 2 carregadors elèctrics, i estan ocupats tots 2 tot el cap de setmana. Clar, perquè és que 2 és una misèria. No dona per més. Si anem a fer la casa pel teulat. Sí. Indultablement, indultablement. Potser és el problema d'aquest país, que no s'afronta les coses com s'han de fer. Jo diria que sí, que sempre, quan es fa una llei, dius, oh, aquesta llei sembla bona, però resulta que els problemes llavors són pitjors, i sempre llavors ataca l'altre, ataca el contrari. Com, per exemple, la llei dels ocupes, no? Dels ocupes, que afavoreixen els ocupes, quan en realitat el problema no és que... O sigui, el que passa en el problema amb la gent que és propietària, els ocupes queden salvats i l'administració és el que ha provocat perquè no ha fet la feina que havia de fer.
que no vol dir que tingués diners o no tingués diners, però clar, no és un problema d'un propietari, és problema de l'administració en aquest cas. Perquè l'administració t'ha d'ajudar com a propietari, sí, a que no et prenguin la teva propietat. I el que tu has treballat, a més a més. I el que has treballat. Esclar, no, amb això ja estarem d'acord. Sí, sí, totalment. No? Jaume, sí. Posa que ens ocupes a casa teva i els problemes són treure'ls. Segur. No, i en 48 hores haurien d'estar al carrer. Una altra llei que no han posat en condicions. I hi ha països que funcionen, Hi ha països... Aquí no funcionen les coses, però hi ha altres països que sí. Mireu l'enquesta que es va fer aquesta setmana. Jo vaig quedar parat, no estranyat, però parat, de que de cada 10 persones que demanaven si el govern solucionava els seus problemes, 9 varen dir que no. És que ara diem un exemple. 9 varen dir que no. Sí, sí. Imagineu-vos com funciona. Només un 10% admet que fa alguna cosa el govern. Els altres no tenen cap esperança de que se'ls solucioni res. Sense enquesta, però si demanéssim, i sabem la resposta, què van prometre en campanya electoral els grans partits espanyols? Estic segura que menys parlar de Catalunya, poques promeses. Ah, no, no. Jo perquè diria jo que no he escoltat res. Començant per l'economia, ara ja ens deuen 20 o 22 mil milions de Catalunya, però és que hem d'acumular i hem de sumar tots els que hi ha. Tu ara imagina't. Que arriba a 496 mil milions o quasi 500 mil milions. Sí. El que hem anat acumulant, eh? No entenc com els socialistes, ja parlo, no, com la gent de Catalunya, tant li fa socialistes com el que sigui, com la gent de Catalunya, no anem tots a una amb aquest tema, perquè, és clar, ara imagina't, un, ja no posem nosaltres, un que cobri 1.200 euros i que vingui, doncs, en aquest cas, el president de la Generalitat, oita, jo ara me n'has de tornar 600 i jo ja te'n tornaré 300. I quan li has donat els 600, que ja s'ha quedat gairebé sense res per viure, doncs llavors diu, sí, ja te'ls tornaré, i no els hi torna mai. Amb aquest exemple, tots haurien de dir prou, prou, volem ser independents, volem tenir una nació i volem tenir els nostres diners. I a partir d'aquí, quan tinguem aquests governants, si no funcionen bé, que no funcionen gaire bé, doncs llavors canviar-los. Però ho tindrem tot aquí i ho treballaríem tot des d'aquí. L'incompliment dels pressupostos és palès. Hi ha un incompliment de més del 50% de les inversions que han de fer. Per exemple, amb Rodalies supera de llarg el 50% dels 10 anys últims. Les inversions proposades als pressupostos només s'ha invertit, no arriba a un 40%, crec recordar així per sobre. Vull dir que és un incompliment total. Si el que es fa any rere any s'incompleix, com podem tenir confiança en els que ens governen? No, no, cap. Cap confiança. A més, llavors la llei de la gent gran, o sigui, la llei de la dependència, després que cada vegada som més gent, que cada vegada es dona més ajut amb persones que hi ha aquí, vull dir, és un problema greu. Doncs hem de parlar una mica de la comarca. A la fina ha parlat d'ajudes, jo en un moment donat he parlat d'habitatge. Aquests són els dos grans problemes de la comarca, perquè l'UIR, en un article que se'ls va fer la setmana passada amb el setmanari del Ripollès, al final deia, la renda mínima garantida és un problema per la comarca, perquè no trobem treballadors, perquè prefereixen, ho dic a gran trets, que em perdoni la persona que té una renda mínima garantida, perquè no tothom està a dintre del mateix... Diu, al final, qui cobra una renda mínima diu que amb això no té de treballar i que està bé i no vol anar a treballar. Ho tradueixo així ràpidament sí, i el tot sí. Gros. I després parlaven de que justament la manca d'habitatge a la comarca del Ripollès provoca que hi hagi molta gent, una, que marxi fora a buscar habitatge i que en conseqüència perdem algun habitant, però tampoc que vingui gent a cobrir aquests llocs de treball, que les empreses no troben qui els pugui cobrir, perquè no troben un habitatge per viure, i diré la paraula dignitat. Tenim aquests dos problemes, a més d'altres, eh, Jaume? I tant. Perquè la comarca no s'arregla només amb habitatge i... A veure, ha quedat demostrat aquest any que feia 6 o 7 anys que el mes de setembre no hi havia hagut la quantitat de parats o la gent... Avui ha baixat l'atur, eh? Ha baixat... Un 1%.
S'ha incrementat un nombre. Però a la comarca tenim 700 aturats. Sí, sí. No, no és un nombre... Jo crec que tenim 700 aturats perquè no volen treballar. Sí, d'acord. Després sempre hi ha el pobre que vol treballar i no troba feina. A veure, jo discrepo amb això. Jo també discrepo. Jo discrepo amb això. Quan hi ha feina, caram, l'època de nosaltres, quan érem molt més joves, vull dir, podies canviar de feina i si encara no estaves preparat ja te n'ensenyaven una mica i ja treballaves, home. La restauració a la nostra comarca, que és el que ocupa més gent, els caps de setmana no troba gent i hi ha algun restaurant que ha hagut de tancar perquè no té gent per treballar. Aquest és un exemple. I això és preocupant. És un exemple. La gent, sobretot els caps de setmana, ningú vol treballar. Abans ho fèiem, fina. I tant. Treballàvem el dissabte, el diumenge i el dia que calia. I tant, ara i tant. La gent ja parteixen de la base de no fer-ho. Però és que, a més, fixa-t'hi, els que fan els diaris treballen a les nits, els que estan als hospitals treballen 24 hores al dia, tots els 365 dies de l'any. Diguis, llavors, cadascú que... Sí, els convenis que reparteixin les hores que siguin. Si toca Nadal, toca Nadal. Toca Nadal i si toca Cap d'Any, toca Cap d'Any. És que aquí hem arribat al que fa el forner, el flequer, el que sigui. Vull dir, passa el mateix i moltes altres feines, per exemple, amb un forn que estan desfent el ferro o això, han d'anar 24 hores del dia amb empreses tots els dies de l'any, també, sempre. I la restauració ha de treballar. Vull dir que ens hem de mentalitzar, perquè si no, jo crec que aquesta gent que no vol treballar, aquests 700 aturats que tenim, a mi no em diran o cobren subsidi, o cobren en negre. Oh, si són aturats ja cobren... Ah, no, perquè també se'ls hi cava, clar. L'atur sí, també se'ls hi cava. I quan se'ls hi cava... Llavors tenen la renda mínima gran. Jo he vist i he comprovat que la gent que ha estat a l'atur difícilment torna a treballar. Per què? No ho sé. S'ha apoltronat d'aquella manera i troben treballs en negre o com sigui que... els hi resol la vida, o tipus de subvencions, perquè n'hi ha tantes avui dia difícils de lograr per la gent que les necessita, però els que no les necessiten se les vehiculen. Vull dir que jo amb això seria una mica cru. Aquí partim una altra vegada del mateix problema de sempre. Es fan unes lleis, es donen uns ajuts, però resulta que aquells ajuts es donen i ja no es controla a veure per què es donen aquests ajuts. Això, primera. Deixeu que fer un parèntesis, Fina, amb el que dius tu, perquè justament la Ullera el que demanava és que hi hagués control. I tant, i tant. Un seguiment. Diu, perquè tothom en un moment donat pot demanar, pot necessitar... la renda mínima, o l'ingrés mínim vital. És que com que en fan tants, amb un n'hi hauria prou, amb dos. No, n'hi ha molts. Sí, sí, aquest és el tema. I per això ens acabem liant, Sí. Però que demana justament control, perquè no passi això que estaves dient. Llavors, aquest és una cosa, control. El segon punt, l'ingrés mínim vital és de 750 euros a vora 800. Hi ha moltes persones que en un comerç, per sigui petit, cobra 800 o 900 euros, clar. Com que la llei... Va cobrar el mínim interprofessional, que són els 1.050. Ara sí, és veritat, ara són els 1.050. No, estem d'acord. Els... Ara no hi queia, que és veritat, que estem al 1.050. És igual, de 700 a 1.050, clar, 1.050, treballes 8 hores, o estàs ocupat, això sí, treballes al costat de casa, perquè si a sobre has de marxar o has de conduir a menys de 30 quilòmetres, la benzina la pagues tu, o el teu cotxe el pagues tu, perquè no... És que hi ha moltes coses. Llavors, és clar, fan l'ingrés mínim vital, uns 750, i si van a dir-ho de tant en tant, uns 800 i escaig, i el que ha d'anar a treballar per 1.050 euros, diu, oh, caram, diu, jo tinc 8 hores lliures, diu, puc fer el que vulgui. Primer control. El que rep l'ingrés mínim vital s'ha de saber per què el rep, i tot i així, si rep l'ingrés mínim vital, no poso gent que estigui malalta, ni molt menys. Gent que està en edat de treballar, que pot treballar. Si se li dona aquest, s'ha de dir per què se li dona. Però és que, a més, jo crec que dintre aquests diners també han de treballar. Què hem fet tota la vida nosaltres, quan hem tingut una criatura, això? Ningú ens ha cuidat la criatura. Si ens l'han cuidat, ens l'han hagut de pagar o hem tingut sort dels avis. Sí o no? I hem hagut de treballar. No teníem atur fa molts anys. No cobràvem res. Si no treballaves, no cobraves. Oi tant que ens espavilàvem tots a mirar de treballar, perquè si no, no tenies diners.
Doncs, i com pot ser que ara tothom no treballi, tingui diners, tingui la tele, tingui el millor mòbil i se'n vagi de vacances i veguis un Mercedes encara que sigui de tercera mà? Home, ja està bé, és que no hi ha dret. Vull dir, les lleis mal fetes, el control estricte, cada 3 mesos, cada 6 mesos, i al cap d'un temps dir, escolta, t'has d'espavilar perquè aquí estem tots que hem de treballar i hem de fer avançar el país. Clar, és que per l'altra banda, també hi ha moltes empreses que no en troben treballadors, que aquí hi ha l'exocat, és allò de dir, empreses que estan desesperades per trobar treballadors perquè tenen molta més producció, o sigui, que la part industrial de casa nostra i de comerç i de restauració va bé, tal com deia en Jaume, la restauració, però també hi afegeixo la part industrial, però no troben treballadors. Permeten que digui un punt. Hi ha moltes obres. Un punt amb això que deia, una de les lleis que, com diem, que sempre estan mal fetes, si hi ha una persona que està cobrant el subsidi, doncs, i llavors se'l demana per treballar, si se'l demana per una substitució d'un mes o de 2 mesos, no els interessa i no volen agafar-lo, perquè després, per tornar a agafar aquest ajut o aquesta subvenció, tarden 6 mesos. És un altre punt on aquesta llei ja fa anys que hauria d'estar canviada. Perquè el moment que tu agafes aquella persona que dius no, no, i a més no s'hauria de poder rebutjar, així com així, doncs no, no, tu has de venir a treballar 2 mesos, i llavors automàticament, si en aquell moment no té feina, poder tornar amb l'ajut aquell, seria lo normal. Seria lo normal en aquest sentit, sempre i quan hi hagi tot allò que us dic, aquest control estricte, però estricte. És cert que en aquests moments s'està estenguent a diferents sectors la manca de personal. Falten paletes, falten manobres. Hi ha molta obra pública que queda deserta perquè ningú l'agafa. Les empreses no troben treballadors per fer treballs eventuals. No, no. Hi ha problemes a tots els sectors, a la fusteria, a ferreteria. Jo veig que a la nostra zona abans hi havia 7 o 8 fusters a la vall de Camprodon, actualment em sembla que en queden 2. Sí, sí, és que... Vull dir que és un problema, greu, fontaners. Greu. Hi ha manca de tot. La gent s'ha apoltronat. El que deia abans la Fina, abans no teníem subsidi de paro, abans ningú ens cuidava les criatures si no eren els avis o una persona que hi paguéssim. Avui la gent ho volen tenir tot massa fàcil. I aquest és un dels problemes. Jaume, els oficis no es creen així com així. No. Perquè, clar, el que té un ofici ha fet tot un aprenentatge, que és l'aprenentatge que fa la persona que va a la universitat per aprendre també el seu ofici. Oh, i tant. Però és que ara, com ens els hem carregat, ara no trobem. A veure. Primer això, i qualsevol persona a partir de 16 anys, o qualsevol persona que rebi un subsidi, tingui l'edat que tingui, si no està preparat, ja s'hauria de lligar en formar-se una mica, tant a nivell d'oficis com a nivell de saber estar, d'educació, d'ètica i de llengua, vull dir, en aquest aspecte, veure, el que aquí, sigui. La professional hauria d'estar molt millor del que està. S'ha millorat bastant darrerament, però no s'ha pas millorat prou encara per fer... A veure, abans un treballador entrava, jo me'n recordo que parlava amb l'Eduard Soler de Sopal i deia... Abans agafàvem un nano a 14 anys o sí, 15 anys. Sí, sí. Primer només escombrava per allà. Després ja anava al torn i li ensenyaven a manejar el torn. Després anava a l'Emili. Aquest nano, quan tornava de l'Emili, era una persona capacitada perquè havia treballat, havia escombrat, havia fet les feines bàsiques i era un encarregat perfecte. Sí, sí, així és. Ara, la gent, quan va buscar feina, diu, bueno, quin horari de treball tindré? Quan cobraré? I el dissabte i el diumenge jo no vull treballar. Si pot treballar sentat en una cadira, millor que no pas dret. Aleshores, ser tan selectius és difícil. Hi ha feines que són més dures i ningú les vol fer.
Aquest és el problema. Llavors, aquests que no treballen, estem d'acord que molts dirien no, és que no cobro el que hauria de cobrar, però llavors aquest ja és un altre tema, que allà a l'empresa on treballen és on han d'estar treballant i on s'ha d'estar lluitant. Bueno, vull dir, tots sí, hem lluitat per arribar a tenir 8 hores de feina, de 40 hores setmanals, o perquè tenir el salari més alt. Però vull dir, tot això ja ha set a través de sindicats, a través de comitès, que és un altre tema, que ja estic d'acord si realment no es paga prou bé. I com has tret el senyor Soler que feia el sistema dual. Aquest sistema dual és fabulós, perquè agafant les persones a partir de 16 anys i posant-los en una empresa o en un comerç, allà on sigui, és la manera primera d'aprendre a treballar i estudiar a la vegada. Perquè, clar, estudiar és una cosa, la teoria és una cosa, però quan et poses a treballar o quan et poses a la pràctica, canvia moltíssim. Només cal que pensem, per exemple, quan ens traiem el carnet de conduir. Quan ens traiem el carnet de conduir, ara tenim el carnet, però, ah, caram... Ara hem d'aprendre a conduir. Ara, exacte, i vigilar i tenir 4 ulls i no 2, eh? Aquest és un problema de la comarca, que la gent, parlàvem amb l'Oier, parlàvem amb Ripollès Desenvolupament, però també parlàvem amb molts empresaris, i al final ens acaben dient això. Però l'altre problema que ens diuen és que tampoc troben professionals formats que vulguin vindre a la comarca perquè no hi ha habitatge. Quantes vegades hem parlat d'habitatge a la comarca del Ripollès? Molt. Clar, és que no sé. Quants anys fa que no se n'ha fet ni un? Quants anys fa que no veiem una grua? A la Vall de Camprodon sí que se'n veuen, eh? Almenys, jo diria almenys més de 20 anys, no? Sí, jo diria... No hi ha habitatges per tot l'any a Camprodon. A la Vall de Camprodon el turisme ha fet... Com la Cerdanya, ens està passant igual? Que emplenant els festius i l'estiu n'hi ha prou. És que tinguem en compte una cosa. Agafar una persona, llogar el pis amb una persona, avui dia, és complexa. Perquè facis el contracte que facis, aquella persona no el pots treure de casa en baix cap condició. Una altra llei mal feta. Segona cosa, a mi si quan llogo un pis, la persona que em ve em diu que me'l deixarà igual com l'ha trobat, li llogo immediatament. Però jo sé que quan haurà passat aquella persona, sigui la que sigui aquell pis, hi hauré de fer una despesa de 20.000 euros per arreglar aquell pis, perquè t'ho destrossen tot, el gos, el gat, els sillons, els sofats, ho has de treure tot. Aleshores, no es fa atractiu llogar un pis amb una persona. I s'estima més llogar per temporades, per cap de setmana i per l'estiu. Sí, pisos turístics. Tinguem en compte que, per exemple, a la Vall de Camprodon, més del 60% de pisos són pisos de segona residència, que hi venen temporalment, eh? Més del 60%. I és una pena que sigui així. Sí, que podrien estar... Perquè a l'hivern, el dilluns, si allà al carrer València caus, ningú et cull, eh? No hi ha ningú. I això és fotut. Sí, perquè... Jo m'agradaria que hi hagués més vida, que hi visquessin més gent. Sí, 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 i que hi fossin cada dia. Llavors, això, que es pogués revertir. Que el mes d'agost no hi capiguem i que el mes de gener ens fotem de fred i no hi siguem ningú, això em preocupa. M'agradaria ser més el mes de gener i menys el mes d'agost. Sí, no és bo. Però això ho porta la societat. Avui dia llogues un pis i és un problema, eh? Bueno, la feina d'aquest jubilat, llei mal feta. Sí, sí, és que ho és, és una llei mal feta. Clar, tot això estem parlant per les lleis... I a més... I els traspassos, eh? I jo ja estic d'acord que protegeixin la persona que lloga, però a veure, el llogater, que protegeixen el llogater. O sigui, quan protegeixen el llogater, desprotegeixen el que lloga. I què passa? Doncs el que lloga, que és el que té el pis, és el que diu, doncs no, guaita, abans no el llogo, abans el faig servir com vulgui, o em poso com a pis turístic, que jo decidiré quan vull que entri o no, o aquest no vull que entri, ni on netejaré o faré el que sigui. Ja tinc el pis per mi i no me'l destrossa com el destrossarà una persona que em viu aquí. Jo, per exemple, tinc una casa que la llogo. I la primera condició que poso és que no tinguin ni gats ni gossos, eh? Si tenen gats o gossos, no, perquè una vegada m'ho van destrossar tot, els gats i els gossos. I ara tothom vol tenir gat i gos a casa seva, eh? Sí, també, també.
A veure, jo he viscut a pagès i sempre hi ha hagut gats i gossos, però estaven fora de la casa, els gats i els gossos, eh? No dins de la casa, la vivenda de la gent. El meu concepte és diferent i ara ha canviat el concepte. Es protegeix més el gos que no pas l'avi. Bueno, sí, que no pas... Sí, aquest és la... Acabem de fer aquesta llei de nova dels animals. La trobo tan absurda i tan poca solta. Sí, perquè, clar, quanta gent... Ens queden 30 segons. Quanta gent va comprar amb el gos que el deixa allà davant d'allò un moment per poder anar pues a buscar el pa i això? No, és que és de veritat, eh? 10.000 euros amb una senyora que va deixar no el Ripoll ni el Ripollès, eh? Sí. Fixa-t'hi. 10.000 euros per deixar el gos lligat davant, no sé si era del forn de pa o de la carnisseria, allò típic que es fa, eh? O sigui, volen protegir el gos i resulta que al final desprotegiran perquè quan la persona hagi d'anar a comprar o hagi d'anar a algun lloc, haurà de deixar sol a casa perquè no podrà anar-hi. Llavors ja no se'l podrà emportar perquè haurà de marxar a treballar, el que sigui. O sigui, en el fons, estan desprotegint el gos, però a més estan tocant els oremus a les persones. És que... Lleis, que al final hem de complir, eh? Ens agradin o no ens agradin. Mal fetes. I com diu la Fina, mal fetes. Sí, però després passa el que passa. Després passa el que passa. Heu vist el que ha passat a Múrcia? Ah, sí. Però aquí ningú hi ha posat mà. Descontrol. Descontrol i mirar una altra banda. L'Ajuntament ho faria responsable subsidiari, eh? El faria... Home. Feia un any que actuaven sense llicència. Jo no entenc el seguro no els hi cobrirà res, si no tenien llicència. No, no. I l'Ajuntament és tan culpable com el propietari. Perquè ja, havia, ja, els, havia inci, ja, ja els havia incidit, no? Ja els havia... Que... Perquè, clar, si el... Si la... I acabo ja perquè, de, perquè hem de marxar. Però si tenien, no tenien llicència perquè els havia denegat a l'Ajuntament, l'Ajuntament havia de controlar. De controlar que aquell local... Si s'obria o no s'obria. Perquè, clar, no és una casa privada que entra una persona. És que era una discoteca on se suposa que hi anava molta gent. Tant. Crec que l'Ajuntament no devia veure si entrava gent o no. Sí, sí, sí. No, veure-ho segur. A no ser que, com que hi ha tots aquests problemes tan greus de burocràcia, no de democràcia, de burocràcia, que un fa allò, li fan un requeriment, l'altre fa recurs... Però a veure, aquest cas jo crec que és... Clama el cel, eh? Clama el cel com el temps que se'ns ha acabat. Fina, gràcies per acompanyar-nos, Jaume, per acompanyar-nos. Que passeu una bona setmana i nosaltres que tornem demà. Gràcies per estar amb nosaltres. Adéu-siau.